personalitats, el rector de Manacor, en Andreu Genovart, també, sonadors, dimonis... No us falta ningú, què vol dir? Estem bé, segur. No mos senten? No, hem deixat la fàrtida. Molt bé. Vinga, se preparen per aquest ball. Ara mos ballaran aquest dimarts. Perquè no tenen son, eh? No tenen son. Han dormit avui? Han dormit? No. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Ai, sa banda... La banda que se'n va. Mos fugen, sí. No, i si sa banda se'n va, no ballaran. Està bé, sentiran un poquet de música així per... Haurem de tornar a pregar a Sant Antoni, que t'hauria de ploure, eh? Li ha tornat a donar. Sant Antoni m'haurà escoltat un poc, però ara ja... No, hem de tornar a pregar. Bé, jo veig que la gent va traient els paraigües. Sí, és important. Està bé que hagi vingut en paraigües, en un cas. Senyores i senyors, ara els dimonis es disposen a ballar amb aquesta banda municipal de música. Bon dia a tots. Bon dia, banda. Aquí, allá. Aquí, suave. Començam les beneïdes amb aquesta pregària de benedicció i llavors la desfilada i el signe de Saïdo. O Déu, que heu fet totes les coses en tot a punt. I podem recordar que la banda de música anirà al capdavant d'aquestes beneïdes, el creix, acompanyat de la policia, dimonis... Carrosses i tot. Tot en ordre. Un poc més forts, música. Us animarem amb aquesta aigua. Silenci, l'hem esperat la banda, Sus.
Sempre paga l'hora. Molt bé, Amparito Roca. Molt bé. Policia motoritzada, al capdavant. Molt bé, per allà baix, aquesta galera tan guapa que fa tant d'any que el patronat de Sant Antoni treu en aquestes beneïdes de Manacor. Aquesta galera restaurada, molt hermosa, una galera per anar a passejar, anar a fer una volta. Està molt bé. La banda, la primera volta, caminant, tocant, segona volta, I té dret, clar. No m'han dit aquesta galera mitjançada de fa molt anys, aquestes beneïdes de Manacor. Com és tradició, és aquesta galera farà la volta el nostre Sant Antoni Manacorí. Veiem aquí com ho ajuden. Molt d'anys. Molt d'anys. I just darrere també ja passa un carro amb una petita família. Petita família, pagesa. Moltes gràcies. Un altre, Sona Mercesa, un altre carró. Un altre carro, pagès, propietari de Joan Bassa, quan ell fa aquí participa, i tota la vida, tota la vida han participat en aquestes banderes de Manacor. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Veiem un altre. Número 1. Veiem aquí aquest cabriolet. No, sí, cabriol, però sí, cabriol. Jo li dic, va anant bé, ben previsionat. Molt bé. Aquests cabriols que tampoc no poden faltar mai en aquestes beneïdes. Un altre. El número 3, en Mateu. I tothom vol venir a beneir els seus cavalls, els seus animals. Tinguin salut tot l'any, aquests animals, Han de tenir salut. Si tenen les beneïdes, han de tenir salut. Surten a les beneïdes. Molt bé, molt bé, Quincadell. Molt bé. Haurà guanyat un lleopard de tirada. Oi, que és ben jovenet aquell que balla. Ni pa...
I també hem de recordar que avui dia vespre que hem de fer la volta per carrers de Manacor perquè abans la regalla a les 7:30 se passa. Se passa. I recordar també que a les 8:30, que no vaig equivocat, se celebrarà la missa solemne en honor a Sant Antoni. Oh, aquest també. Molt guapos. Molt de quatre fanys. Es llueixen. Volen lluir i volen fer tot el que saben fer, Tot sigui per la festa de Sant Antoni, per aquestes beneïdes. Molt bé, un fort aplaudiment. Fort aplaudiment per aquell cavall. Ho són, senyors, aquells cavalls, Són, senyors, estan planta. Fa molta planta. Oh, i qui ve? Per aquí no això tan blanc. Per aquí és en Joaquín, que has vengut de prim. Molt bé, Joaquín, què tal? Dus 40.000 duros. 1.000 duros. Molt bé, de les Amèriques. Molt bé, molt bé. Pere Bèria, gràcies per participar en aquestes venides. Fort aplaudiment. Bé, aquests al·lotons que tampoc, Maria Lida, no poden fallar mai en aquestes beneïdes. Duient els seus animalons, duient els seus canets, tot d'animal de companyia. Quina plantada. Mira això, hi ha tot color. Hi ha bola. Hi ha bola, Molt bé, lots. Molt picants. No s'han assustat amb aquest aigua. Això està molt bé. Això està molt bé. S'ha de participar a les beneïdes. Molt bé. Tothom vol venir seus animals. Important. Sí. Han de tenir salut tot l'any. Han de tenir salut tot l'any. I que el mega roja. Un cabrit, Maria Lida, un cabrit. Molt diuen. Aquí dalt molt bé massa bé. No. Els vol venir. Molt ben fet. Aquesta cosa va dedicada. Ara se deia molt bé. Era perfecta, ara. Hi ha molt moja. Quin moix. No hi ben grande. No hi hem revoltat ja, no té por. No té por. No està bé. Molt bé. Bé, que no ha baixat. La gent s'ha de participar veient els seus animals. Nosaltres d'aquí damunt és que passava ho veiem i la cosa lleixa. Hi ha molta gent. Hi ha molta. I els seus animals. Però molt. Molta de gent. Molt bé, lots. I això què és? Això. Una fura. Una fura. Una fura blanca preciosa. Preciosa, Molt bé. Un fort aplaudiment per aquesta fura. I darrere la fura una serp. Una serp. Quin coratge. Quin coratge. No la duguis per aquí dalt, aquesta serp. No la volem. Per tu. Beneïda i Beneïda i cap allà. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies per participar. Adéu. Molt bé. No, Havia dit mai, això. No, se troben tota classe d'animals. Tota classe d'animals. I un eriçó m'ho arriben ara. I clar, nosaltres no acabant de veure tots els animals, s'acosten perquè siguin beneïts. Sí. És al·lucinant, l'estic mirant en aquesta sèrie. És que és de grossa. No. Diu que no. Qui la pillarà? M'ho arriben.
segueixen, els al·lots passant, un cabritet, molt bé. Veiem els pares que acompanyen, molts de pares que acompanyen el seu fill per dur a beneir el seu animal, molt important. També molt important la part dels pares, a l'hora de col·laborar. I dur els nens a beneir. Els nens a beneir i participar en aquestes festes i aquestes beneïdes de Manacor. Coniet de rata. Un coniet de rata. Molt bé. Petita. Molt bé. Aquesta és més grossa. No. Això ja és la cabra grossa. Sí, aquesta ja és la cabra grossa. De darrere, hem de mirar de darrere, Marielina. Era un boig. És un boi, bueno. Era un boig. Ai, quin dos per mal, que estic fent jo. De davant. Que rota aquesta ja 20 rodes que es tiren a Maria Brunet. Ei, Maria Brunet, bon dia, que molt d'anys. No la volem, se sent. I molt girant, i n'hi ha d'animals. N'hi ha, no s'atura. Això està molt bé, s'ha que no ha assustat a ningú. És hora de participar. Els sants del Sant Manacorí, que mos ve a beneir a tots els participants. Molt bé, una altra closa d'Antoni i el més prim, que mos ha fet arribar aquí en el Catafal, que poden dir-les. Aquestes closes tan guapes. Dedicades a les beneïdes. Dedicades a les beneïdes, sí. Molt bé, molt important la participació d'aquests al·lots. Ja podem veure que no acabarà mai la festa. La festa? Però si ja tan petites, ja pugen per amunt, aquests dimonis. Molt bé, no, i té estil aquest dimoni, Té estil aquest dimoni gros. Si anem a teu Aleix, preneu nota, d'aquest dimoni. Molt bé. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies per aquest ball, aquests dimonions. De tres cants. I aquests tres cants els aguarden. Ja com estan col·locats. Demà mos seran qualque exhibició. A veure. Ja, mos fan. És curiós, com els tres cants així com se col·loquen. Sí. Mira-los. Molt bé. Queden aturats davant les roques. Queden aturats davant les roques, parteixen les roques. Molt bé. Molt bé. Molt guapa, Molt guapa, això no ho havia vist mai. Sí. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo he vengut de Falanins per participar en aquestes beneïdes de Manacor. I els cants, és que no els perden de vista, totes, els enrevolten. Sí, estan ben ensenyats. Molt bé. Avelles, roques, estan agrupades, Són guapes. Són molt guapes. Sí. Diuen que aquestes roques guarden molt bé les cases, són escandaloses, quan ve gent. Va bé, Sí. Jo dic, no són els cants, no els perden de vista. I ara començant, s'acosten els Catafal, les primeres carrosses. Els al·lots de Sant Antoni, el número 1. L'Ot de Sant Antoni representen els padrinats i els nets.
padrins i els nets. Tenen Manacor, en col·labora molta gent en aquesta carrossa, i col·laboren 10 persones, i és el primer any, ha estat el primer any que participen en aquesta esvenida de Manacor. Que no sigui a darrere, un fort aplaudiment. Bon esperar l'any que ve. Bon esperar l'any que ve. Molt guapa aquesta carrossa. Aquestes dues padrinetes de moltes valencins. Sí, un poc massa blanquinoses de cara, polvos talcos, motorets, gràcies, molt d'anys. Molt d'anys. I ara, seguidament, veiem la carrossa. Ah, no ho veig massa bé. El seu número, a veure... Davant de tot per llegir Nova Generació de Sant Antoniès. Nova Generació de Sant Antoniès. Molt bé, són número 2. Número 2, aquesta nova generació de Sant Antoniès. Venen de Manacor, manacorins. I com podem veure, ha participat molta de gent en aquesta classe. I enguany és el primer any que participen també. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per participar en aquestes venides. Moltes gràcies. Us recordant que l'any que ve vos esperam, també. Molt bé, gràcies. No hi enduen una de ben petiteta. Una pageseta d'or, mare. Molt bé. Aquesta carrossa ve del dimoni, Sant Antoni. Un són florets. Floretes, com sempre. El paper. Són tan típiques en aquestes festes. Moltes gràcies per participar. El número 45. El número, por Dios que no lo das, porque 45. ¿Ves? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué contenedor? Un contenedor. Un pagesos. Dos pagesos, què estan fent? Ja, què estan tirant? Tiren els fent de servistis. Molt bé, molt bona feina, sí senyor. Sí, això està molt bé. Molt bé, bona iniciativa. Està bé. Molt bé, tot ben net. Unes fortes mampalletes. Aquesta brigada de servei general especial. Està bé, bon pensament. Bon pensament. Molt bé, gràcies. Seran unes beneïdes Molt netes. d'anys. Molt d'anys. Ambient d'espol i amics. Ambient d'espol nou i amics. Fa molt d'anys que gent participa en aquestes beneïdes, participen en aquestes carrosses. No, i ja veus, té instructor ben ensenyat. Sí, fa molt d'anys que hi participa. Dos sabes camí. Fa 10 anys que hi participa. Veiem aquí la representació d'una cuina antilla de casa mallorquina, típica. Veiem aquí la ximonera. I veig que d'aquí veig Veig unes tampes al francinall nasiré, important, també. i un bon plat de sopes. Un plat de sopes, Sí, se poden berenar. Molt bé. Anem, es provaran, veciner, si són bones. Ben farents estan aquestes pageses. Sí. Bon manat de grells. De greix. Ja mos direu què tal, aquestes sopes. D'aquí fan bon menjar. Fan bona pinta, d'aquí? Fan menjar. Fan menjera. Miam, Déu. Bones, molt bé. Bones Bon repartiment. Molt bé. Aquí les madones tenen, l'oceam, la típica mallorquina. La col, el Col. Quin lluma. Carburo, no ves? D'oli, què dic, carburo? D'oli. No falta detall en aquesta carrossa, en aquesta cuina mallorquina. i molta pageseta que l'acompanya. Molta pageseta, se la poden escoltar. Clar que no. Són molts, Sí. Bona comparsa. Aquesta carrossa. Mos arriba ara la barqueta de Sant Antoni. La barqueta de Sant Antoni, de sort de Don Ferrer. Carrossa. Encara el dimoni està oferint sopes mallorquines. El dimoni gros.
La Montjoan Caseta, la Montjoan de Sant Ramon, que està provant les sopes, són bones? Sí, sí, me penso que sí. Pequetges? Sí, també donen vista mà. Molt bé. Com he dit abans, m'arriba la carrossa número 4, la barqueta de Sant Antoni, els amics de sort d'en Ferrer. Sant Antoni va per mà. Sant Antoni va per mà. Oh, quina barqueta! Quina barqueta més guapa! Així com diu la cançó, Així com diu la cançó. Molt guapa, sí senyor. Hem aquí els peixos. Pareixen de veure, de fora. Que pugen a la barqueta, Sí, sí. I a darrere una bona compassa de dimonis que estan ballant, sí senyor. Molt bé, molt bé. Sant Antoni, damunt la barca, què? Fa mal a mà. Sant Antoni, fa mal a mà. No. No se mou gaire, la barqueta. Bona senya. Sí. Molt bé. Moltes gràcies per participar en aquestes beneïdes. Podem llegir aquella glosa, aquesta glosa que està a la carrossa. Sant Antoni avui circula, du la roba ben planxada, no el veureu damunt la mula, va en la barca reciclada. Molt bé, molt bona aquesta glosa. Fort aplaudiment. Molt bé, seguidament, mos arriba la carrossa número 5, la porxada de Sant Antoni. No, perdona, sí, la número 5, me pareix. Ara veig el 5. Ara veiem el 5. La porxada de Sant Antoni, venen de Manacor. Ja fa el segon any que participa. Feien la festa de bon cor amb alegria i cantant. Sant Antoni, un gran sant, és el millor de Manacor. Molt bé, molt bona glosa. Aquesta glosa la duc aquesta carrosseta. Aquesta carrosseta, la porxada de Sant Antoni. Moltes gràcies. Seguidament veiem Molí d'en Coves. Sí. La família d'en Molí d'en Coves. Sant Antoni fa sopes. Avui va de sopes, Salou. Aquest Sant Antoni d'enguany va de sopes, aquestes beneïdes. Són bones, Són bones, Un plat de sopes sempre s'agraï. Perdoneu, família Molí d'en Coves. D'en Coves, havien dit nosaltres. Oh, molt bé. Fa 2 anys, com han dit, que hi participen. Sí. Molt bé. Plena de lots, Sant Antoni, presidint, aquesta carrossa. Mengen sopes. Veiem, les hem de provar, aquestes sopes. Veiem, sí, un voluntari. Tenen un bon curat, No, jo estic aquí dalt. No. Veiem, la muntanya i l'eix, les voleu provar, aquestes sopes. Veiem si són bones. Gràcies. I ara veiem la carrossa número 7, la bugada de Sant Antoni. La bugada de Sant Antoni, de Sant Pima, de Sant Francesc de Sis de Manacor. Un fort aplaudiment. Ja fa 10 anys que participen. Hi ha moltes de famílies que han participat en aquesta carrossa. En aquesta carrossa no hi falta detall en aquesta bugada, No hi roia aigua. De bon de veure, Molt bé, les bones rentades. També podem veure aquestes planxes antilles d'un temps. Planxes antilles. Sí, no hi falta detall en aquesta bugada de Sant Antoni. Que omplien de caliu. No omplien de caliu per poder planxar. Sant Antoni fent lectura. Que no heu de rentar un poquet, Sant Antoni. O no fan? Jornalera, molt bé.
Porcelletes, hi ha a darrere la carrossa, podem veure un corral de porcelletes. Molt bé, moltes gràcies, a Pimas en francès. Tota aquesta comparsa de pagesetes i pagesets. Comparsa que va darrere aquesta carrossa, vestit de pagesos i de pageses. També, aplicant els seus animals, a beneir. Molt bé, moltes gràcies. I aquesta, podria dir aquesta cosa, amb el sentiment d'encet, les padrines ja l'han tret, sols per veure cada nit amb el vestit de pagès. Perquè hi ha un bon vestit, un bon mantonze, en aquesta comparsa. S'ha de dir que s'han mirat molt, han mirat tots els detalls, les faldes, els rebotins, tot. Molt bé, moltes gràcies. Representen una barraca, la barraca de Sant Antoni. Molt bé, us saluda en aquest moment Sant Antoni, de molts anys. Fa 7 anys que aquests amics de Sant Rabaner participen en aquestes beneïdes de Manacor. Molt bé, no vos tureu. Gràcies per participar. I aquesta colla volia dur aquesta carrossa, estava pensada per Don Bonavista i com per en veure, però ha estat massa feixulla llavors. I en el final han optat per el tractor. Per el tractor. Bé, molt bé. Ai, mira, un bon llai. Un bon llai. Per dibuixat. Molt guapo. I els porquetes el deuen tenir ensenyat, no se mou? Sí, no se mou, està bé. Respecte de Sant Antoni. Sí. Sant Antoni el tenen ensenyat. Molt guapa aquesta barraca. Gràcies. La número 9, mort viva, Can Cornet, la carrossa de Can Cornet, les matances de Can Cornet. Avui han decidit fer les matances. Dia molt guapo per fer les matances. Dia Sant Antoni. Dia Sant Antoni, fer les matances. Tenen una bona roixada ben carregada, no? Sí. Abraçada, botifarrons. Mira. Tot està menjat. Les botifarres. Sí, fan ganes, No te veuen aquestes llaconisses, aquestes abraçades. Molt bé. Les omplidores. Sí, unes matances típiques mallorquines, representades avui en aquestes beneïdes de Manacor. Hi ha les dones que hi posen els budells. Sí. Molt bé. Aquí la camilla, les bodetes, ben tapadetes, que fa fred. Molt bé, moltes gràcies. I el corralet amb els porcellins per l'any que ve. Per l'any que ve, clar. No mos hem d'aturar. Les hem de deixar per l'any que ve. Molt bé. Ara m'arriba la carrossa número 9, la carrossa número 10. El lot Sant Antoniès, Club de Serena per Dolces. Aquest Club de Serena per Dolces, no m'hi he sentit mai. Vinga, us hem de provar aquesta Serena per Dolces. Tenim aquí... I aquesta Serena per Dolces. Aquesta Serena per Dolces. El Maria Antoni Mercat, diputada. Molt bé, moltes gràcies. El Club de Serena per Dolces. Molt bé, gràcies per participar. Reto també, No faltaria més. Molt d'anys. Baciner, Mateu... Us hem de provar, Mateu. També, poquet. També, les ha provat, don Andreu. Salut, molt d'anys. No tenen pinyat. Passen aquestes herbes. I ara la carrossa número 11, la porxadeta de Sant Antoni, el lot Sant Antoniès i infants. Molt d'anys. És el segon any que aquests, el lot Sant Antoniès i infants, participen en aquestes beneïdes de Manacor. Moltes gràcies. Molt curiosa aquesta carrosseta, molt guapa. La llave de davant i un conill, una tortuga, coloms. Tot animalada, molt bé. Molt guapa. El beneiu, don Andreu, beneiu.
Tortugueta, mos diuen que no havíem vist cap, les beneïdes. És estrany, Tortuga? D'avui. Avui. Veiem aquest dimoni també, un dimoni que ha de treure la carrossa els aulats Sant Antoniès. Mos diu aquest dimoni, un poc motoritzat, fora vila, mos diu. L'evolució mos representen aquest dimoni, un carretó que mos representa l'evolució de fora vila que desgraciadament acabarà molt bruta si entre tots no hi posem remei, volia dir. Sí. Va bé, entre tots podem fer que això no sigui així i conservar lo nostre. Lo nostre. Què mos diu allà? Que hi ha làpida? Què diu? Com una làpida. Corrupció política, imposts... Ajudes als pagesos, important, ajuda als pagesos. Menos corrupció, menos imposts, ajudes als pagesos, més ajuda als pagesos. Important, sí senyor. La pagesia és molt important per poder conservar també aquestes festes, aquestes beneïdes tan pageses. Molt bé, gràcies per participar. Ara veiem la carrossa 12, els cosins del mes i els amics. I me representen els lots berenant. Molt bé, berenant. Ja l'hora. Vam aprofitar lots. Nins i nines han d'anar amb el carro a passejar, no s'haurien d'aturar i després tots a berenar. Molt bé. Nosaltres tenim una carrossa, crec que tots hi hem cabut. Tampoc no és massa grossa, però ja no hi cap respús. Molt bé, aquesta carrossa. I tallets de ximbomba i unes bones cantades. Molt bé, bones cantades, no d'aturar. Gràcies, molt d'anys. Duen dues cabretes i un boix. Carrossa número 13. Ara m'arriba la carrossa número 13. Són malquedes. No l'he sentit mai, aquesta carrossa. Fins a la darrera mata hi ha corís. Molt bé, venen de Manacor. I el segon any que participen en aquestes beneïdes. Molt bé, moltes gràcies. Una bona tauladeta. I que no siguis darrer any. Que no siguis darrer any. Estan berenant, veig taronges, bon pa, tomàtiques, un pot de pa moliet, està molt bé això. Bona berenada, molt bé. I ara la número 14. El jardinet de Sant Antoni. Berenar de nins. Molt bé, molt bona participació. Guany de nins, molt pelotet. Participa. Bona senya. Aquests nins se fiquen dins la festa de Can Prest. Sí. Senyal de que... I que no se cansin. Que no se cansin. Sí. El jardinet de Sant Antoni. El primer any que participen en aquestes beneïdes. Esperen que no siguin la darrera. Aquestes llagorisses penjades en un bon jardineta. Sí. Em fa gana. En aquesta família. També du gloses. Poble de Manacor fa festa de Sant Antoni. Per nosaltres el dimoni ja no mos fa gens de por. Ja no fa por, dimoni. Per què? Ja tot fa de por. No, Sí que em fa de por. Sempre fa por, dimoni, a Manacor. Molt bé. Venim aquí, una colla de dimonis, de Sant Antoni.
lents, on tenia ressaca. Molt bé. En aquest dimoni l'any que fa per dos Sí, quilòmetres. sí. Tu durant esquerrotó, avui. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, i ara molt arriba la carrossa número 15, Manel Porrón. Manel Porrón, Corral de Sant Antoni. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Manel Porrón, que fa tant d'anys que participa en aquestes venides de Manacor. Gràcies. Cada no cobrava Recordar que enguany hauran dit que el Porrón fa 50 aniversari de seva obertura. Moltes gràcies. Molt d'anys. Quin llalla? Bon llalla, guapo. Molt bé. I darrere, una comitiva de pageses duent els seus animals. Infants. Ben petits. Ben petits, ja ho hem dit. De ben petit comencen. Molt jovenets. Molt bé, ara no arriba la carrossa número 16. I crec que serà la darrera. El Guerrover de Tortosa. Guerrover de Faravila. Molt bé. Oh, ja la conec en aquella. De Marga Brunet, amb bona llesca de país arrasada. Molt bé. És bona. No ho crec que és bona. De Pont Negre. Molt bé, molt bé. Gràcies, bon profit. Sí, en negre no el dibrut, no diuen ni més. No. Ja la provarem, aquesta sorpresa. Molt bé, gràcies per participar. Ja no veurem part negre de l'any que ve. Aquest carro, propietari de l'Encanti Bordoll, que fa molt d'any que participa. Fa 14 anys que participa en aquestes beneïdes. 14 anys, que són molts. Molt bé. Va ben Planeu carregats. lots, Molt bé, gràcies per participar. I aquí una altra parella de pagesos ben vestits, molt guapos. Quina colla de dimonis. I ben dimonis. Ben dimoni, no pot faltar dimonis. Molt bé, hi ha molt de dimonis grossos. Tots són dimonis grossos. Clar, tothom vol ser dimoni gros. Ah, no ho series tu, dimoni gros? No t'he dit que no. No. Molt bé. Tu, molt bé. Ara m'arriba aquest carretó tan pagès, de Joan Nadal, que fa 13 anys que participa en aquestes venides. Molt d'anys. Molt bé. Acompanyat dos dimonions a darrere, dos pagesets. Molt bé, aquest carro. Aquest carretó. L'edifici número 3 també és un carro, pagès, propietaris en Tomat Sureda, ben enremellat. És el primer any que participa. Que no siguis darrere. Que no siguis darrere, Molt d'anys. Fem aquí també aquesta comparsa de la Bàrbara. En Jaume, molt bé. Aquesta Perdona, gràcies. Que no li falta detall, No falta detall. Fa tant d'anys que hi participen. Veiem aquí un xarret, un carro molt guapo, és el número 4, propietari d'Antoni Riera Alcover, que fa 20 anys, almenys 20 anys l'han apuntat, que participen en aquestes venides. Molt bé. Molt bé, gràcies. Amb aquesta sembradora l'està preparant, ara veurem
moltes gràcies, ja l'hem preparada per anar a sembrar. Gràcies, molt bé. Veiem aquí aquest carro número 5, propietari de Miquel Perelló Soler, que fa tant d'anys, fa 15 anys, ja són molts, que participen en aquestes beneïdes. Molt bé, moltes gràcies. Can Calçó. Visca Sant Antoni. Tenen remellat de floretes, una estampa de Sant Antoni, xeramiers, que acompanyen aquestes beneïdes. Guapa, la música de xeramiers. Molt guapa. El número 6, aquest carro de Can Bulla. Patranys també, que participen. L'Ona del Lots. Moltes gràcies. Ara és carro número 7. Propietaris Antoni Bert. Toni Bert, molt bé, gràcies per participar. 20 anys, 25 anys que participen. Molt d'anys. L'Ona del Lotets de Dimonions. I dos estrussos. Dos estrussos, a darrere. Jovenets. Sí. Molt bé, fort aplaudiment. Fa molt d'any que participen, eh? 25 anys. Aquí, en el número 8, el carro de Serrota, perdoneu, de Serrota, 4 anys que participen. Molt bé, veiem aquí, us senyala una glosa. La deixarem en aquesta glosa. L'hem llegit. Veiem, en Pau Pastor més se vol forrar perquè cap, què diu? De pujar mesura i contribució. Senyalen a Catalina Pulme. Que s'aclareixin ells dos. Però són una bona ferrada, també. Molt bé. El balo de Manacor li hem de recordar que un pastor sense ca no serveix per governar. Toni, un ca? Un ca, ja ho saps. El carro número 9 és un carro baix i és d'en Patrick Joel Pasqual. Molt bé. Moltes gràcies. Ben enrevellat amb aquestes flors. De sempre han participat. Molt bé. I ara passa el carro número 12, també correrem, després correrem, els propietaris en Miquel Jaume Fortesa. Mos diu que és el primer any que participa. Per aquí no siguis de res. Gràcies. Senyores i senyors, la primera volta està acabant. Encara tenim, mos queda el carro número 13, de Miquel Forera de Matamales. Tota la família, l'Ona dels Lotets. És un disfrut. Estic de Pajero. Molt bé. Veiem una altra família, que és un cotxet moderna. Ben petit. Ben petiteta. Quin temps té, aquesta nina? 2 mesos. Crec que és la participant més jove. Crec que sí. Què ha passat avui al matí? Ara mos ho confirmen. Mos ho confirmen? Molt bé, moltes gràcies. I fas cap ben viu, no? No. Si gràcies a tota família de veres. Ha començat jove. I ara mos arriba aquí els muls, la volcada, estirat per una arada amb rodes. Molt bé. Molt guapa també aquesta estampa. No va faltar mai. No s'han de perdre aquestes peces. No s'han de perdre, s'han de conservar. S'han de conservar perquè són patrimoni de nostre. No, són patrimoni nostre. I ara és carruatge número 14. És un carro
aquest carro. Les tomàtiques de ramellet que pengen. Passada. Molt bé, gràcies. Senyors, la primera volta ha acabat. Veig la banda municipal de música ha acabat de fer la volta.